llets, cigrons i patates, entre molts d'altres aliments. Aquest matí, el Mercat Municipal de Tortosa ha estat el punt simbòlic des d'on s'ha donat tret de sortida a la nova edició del Gran Recapte a les Terres de l'Ebre, dues jornades en les quals hi participen més de 80 supermercats i que finalment han aconseguit mobilitzar més de 1.300 voluntaris. Érem conscients que hi havia el problema que si no trobàvem prou voluntaris no podríem fer aquest Gran Recapte, però des de que vam fer la crida als mitjans tothom es va sumar, molta gent s'ha volcat. Vull agrair la complicitat de tot l'àmbit comercial vinculat als productes alimentaris i d'higiene de la ciutat. Des de primera hora del matí que els voluntaris també treballen en l'adequació d'aquest local, que a partir de la tarda acollirà els aliments que s'han recollit en tots els supermercats de Tortosa, en una jornada en la qual es preveuen recollir més quilos que l'any passat. Sempre som optimistes perquè la solidaritat de les Terres de l'Ebre cada any es demostra. L'any passat vam tenir el problema que va ploure i a Tortosa va baixar una mica el nombre de quilos. Per tant, estem segurs que enguany, en la solidaritat de tothom, arribarem a una xifra molt bona. I a les Terres de l'Ebre mantindrem aquests 80.000 quilos que vam recollir l'any passat. El Gran Recapte s'allargarà fins demà dissabte al vespre. Els aliments recollits es repartiran entre organitzacions socials, com per exemple Càritas i la Creu Roja.